Salvador Vergés ens transporta a l'Alt Empordà del segle XIV amb la seva nova novel·la. Els pergamins de l'Alguer és la història de l'Ermessenda, una noia que de petita es queda òrfana i haurà d'afrontar tota sola les dificultats que se li presentaran pel fet de saber llegir i escriure. Ella, doncs, com el seu pare havia estat un cronista de la Guerra de l'Alguer, doncs ella de petita doncs va anar aprenent a fer les il·luminacions de les caps lletres dels pergamins i després a escriure. Sabia escriure perfectament als 12 anys i a dibuixar. Però això és en aquella època, doncs era un problema que no era ben vist. L'Ermessenda haurà d'amagar que sap llegir i escriure i es veurà abocada a fugir cap a l'Alguer per començar de zero. Salvador Vergés ens transporta a l'època en què Pere el Cerimoniós va conquerir l'Alguer i el va repoblar amb catalans. L'autor, fascinat amb els viatges amb galera que el 1354 es feien de Roses a l'Alguer, va decidir embarcar-se ell mateix a fer el trajecte en un vaixell de vela. El 54 d'aquest segle farà 700 anys. I pensar que quan tu vas allà a altres persones que no s'han mogut de l'Alguer i t'hi pots entendre, a mi m'emociona. Però, és clar, aquests reis eren tan potents que el que varen fer va ser liquidar tothom de l'Alguer, tothom d'absolut, i varen posar només gent catalana, els que varen deixar ells, la guarnició que va deixar ells i els que va fer venir amb les galeres que anaven. I per això els repobladors, doncs, és una cosa que m'interessava molt, i la novel·la, doncs, tota l'hora doncs, està novel·lada amb la noia que està fent un viatge dels repobladors.